Tots els homes neixen lliures, iguals, en drets i llibertats, i dins de la seva raó i consciència s'han de comportar fraternalment els uns amb els altres. Per tant, aquesta capacitat que hem de tenir nosaltres d'abanderar, no?, aquests drets i aterrar-los a la societat més propera implica necessàriament, doncs, una cooperació entre els diferents estaments, i ja no només els estaments de municipi, comunitat autònoma, Estat i Europa i internacional, sinó també en la capacitat d'organitzar-nos amb la societat civil i amb les organitzacions no governamentals, que juguen un paper crucial per, sobretot, tenir el seu respecte i compliment. És un objectiu primordial previst en la nostra Carta de l'Ajuntament, el benestar de la ciutadania. És la nostra absoluta prioritat. I, per tant, aquí és on nosaltres, al llarg dels anys que tindrem de mandat, centrarem les nostres polítiques públiques socials. I això significa també abordar uns reptes que tots tenim per endavant. En una era en la qual la innovació i els avenços tecnològics són imparables, crec que resulta inadmissible, i estareu amb mi, que milers de persones continuïn vivint en extrema pobresa. Nelson Mandela va dir que mentre la pobresa persisteixi, no hi haurà llibertat verdadera. Mai podrem ser un estat de dret, mai podrem parlar de democràcia, perquè hi ha la pobresa encara com a assignatura pendent, com a repte que hem d'assumir. Hem de reduir els tràmits, hem d'augmentar el punt d'atenció a les persones de manera individualitzada i personalitzada, i sobretot hem de fer aquests serveis socials molt més accessibles. I això significa promoure una perspectiva comunitària i el treball en xarxa amb el tercer sector i les institucions. La nostra col·laboració és inevitable i és el que ens durà, sens dubte, superar aquesta realitat. Els números ens revelen és que l'any 2023 hi ha hagut una mitjana de 1.100 persones dormint sense llar. I això, sens dubte, torna a posar al centre que la dignitat i el benestar de cada ciutadà ha de seguir sent una prioritat. I és una responsabilitat de totes les administracions proposar solucions efectives. L'habitatge continua sent un dret que no hem sabut com a país afrontar. La igualtat d'oportunitats portarà la cohesió social i la pau entre la comunitat. I aquí cal reivindicar l'educació com la base per al desenvolupament sostenible, equitatiu i perdurable. I això significa donar les eines necessàries per fomentar el pensament crític i l'esperit innovador i emprenedor. Sense educació no hi ha esperit innovador. I així, doncs, protegir els drets dels nens resulta un aspecte fonamental. I també apostar per la joventut com a força impulsora del canvi. Resulta crucial invertir en la seva ocupació, en la seva participació activa en la presa de decisions i donar-los precisament el lloc que els correspon. Resulta essencial la promoció del lleure, aquests espais de lleure en els quals els nens i nenes es desenvolupen també amb les seves capacitats més, diguéssim, més plurals i que són capaços de realitzar-se com a persones amb dignitat. M'omple d'esperança veure en aquest acte gran part del teixit que treballa per la millora de la societat a la nostra ciutat. Que treballeu de manera incansable per millorar la nostra societat. Persones implicades en un projecte comú per a la consecució dels drets humans i que tenen clar que és imprescindible mantenir la mirada a la vida i a la grandesa de l'ésser humà com a bé superior a protegir. Només si som capaços de mantenir aquesta mirada, veurem progressar la humanitat. Moltes gràcies.